Gràcies. Bé, anem ara amb unes altres figures 10, amb uns altres cossos 10 que també els veurem esta setmana al llarg d'estos dies en la que es coneix com València Fashion Week, que arranca dimecres, ja el compte enrere està en marxa i nosaltres ens hem colat en l'Àgora, allà, en la seu on es farà la València Fashion Week. Per què ens hem colat allà? Per veure com ha quedat esa espectacular passarel·la. Matías Muñoz la està xafant en estos moments. Matías, bon dia. Bé, sí, arranca la Setmana Gran de la Moda a València. La 10ª edició arriba enguany amb un llevat de cara que passa en primer lloc pel seu continent. L'Àgora de la ciutat de les arts i de les ciències es converteix en un fòrum de debat i de discussió, tal com es feia a l'antiga Grècia, però això sí, al voltant de la moda. Un àgora de les tendències per a la pròxima col·lecció hivern-tardor. Bé, quan falten només 48 hores per a la primera desfilada, vora 50 operaris han conclòs ja el muntatge d'una passarel·la que està a l'avançada europea. Fa més de 300 metres quadrats, això la converteix en la passarel·la més gran de tota Europa i l'acompanya un muntatge de so i il·luminació on han participat més de 130 operaris que dimecres donaran ja el relleu a les millors agulles. Sobre esta passarel·la desfilaran les creacions de vora una trentena de dissenyadors. Entre ells, enguany s'han afegit 4 firmes noves amb segell valencià. Un espectacle que des d'ací podran seguir durant aquests 3 dies de desfilades més de 15.000 persones i que vostès podran seguir des de sa casa a través de Radio Televisió Valenciana. Però la festa no només arriba amb els límits d'esta passarel·la. Als 4.000 metres quadrats de planta que té l'edifici de l'Àgora hi ha tot un seguit d'activitats que des de primera hora del matí i fins ben entrada la matinada ens acostaran al món de la moda. A hores d'ara, els tècnics s'afanyen a concloure aquest muntatge perquè, insistim, tot estiga preparat per al pròxim dimecres a les 12:30 del matí amb la inauguració oficial de la València Fashion Week. Gràcies, Matías. Moda 10, models 10. N'estarem molt pendents de la setmana de la moda en este bon dia, evidentment. Ara seguim amb actors 10.